El passat divendres 2 de gener a la plaça de l'Església es va celebrar el Parc Infantil de Nadal La Neula. Aquest nom va ser el guanyador d'un concurs que es va fer a les escoles d'Arenys de Munt. El Parc de Nadal, que enguany celebrava la seva 7a edició, està organitzat per la Regidoria de Festes de l'Ajuntament d'Arenys de Munt i la Comissió de Festes, amb la col·laboració de Construccions Muntmarc, Jordi Miró, la policia local, els Mossos d'Esquadra, els bombers i la Creu Roja. De 2:15 del matí a 2:45 del migdia, els nens i nenes d'Arenys de Munt van poder gaudir d'una sèrie d'activitats. Soc la policia. Per una banda, hi va haver una exhibició de vehicles dels serveis d'urgències on els nens podien pujar i conèixer el funcionament d'un camió de bombers, de l'ambulància, dels vehicles policials dels Mossos d'Esquadra i de la policia local. Un parc de Nadal on la gent com nosaltres, els serveis d'emergència, doncs, el que fan és exposar una mica els materials que tenim i bueno, suposo que per donar una mica d'encant als nens i que sàpiguen una mica la tasca que fa doncs, les coses de policia, la Creu Roja, els bombers, tots plegats, i que s'ho passin una mica més bé, almenys aquest matí tan maco que hem tingut aquest divendres. Als nens, doncs això els fa molta gràcia, ensenyem els vehicles per dins, expliquem les seves funcions i a més els hi posem els prioritaris, cosa que els hi fa molta il·lusió i els expliquem una mica del funcionament de cada vehicle, com és l'ambulància, el per què serveis i quins serveis sol fer, i els vehicles policials, com són Mossos d'Esquadra i policia local, que els rotatius són de color blau i que ho associïn en la policia, diguéssim, que són els vehicles policials. I després tenim també els bombers, que també els ensenyen les seves funcions i els vehicles per dins i el funcionament de l'interior dels vehicles. L'exhibició dels vehicles també va comptar amb 2 tractors. Un d'ells estava aparcat i l'altre tenia remolc, on petits i grans podien pujar per fer una volta pels voltants de la plaça. D'altra banda, al davant de l'església hi havia la possibilitat de fer una passejada amb ruc. Durant tot el matí, un trenet va circular fent una ruta que sortia de la plaça de l'església, passant pel carrer Borrell i tornava pel carrer Generalitat. Com cada any, tampoc va faltar una xocolatada, patrocinada per la xurreria La Floresta, a la que tothom hi estava convidat. Com és tradicional, la nit de Nadal es va inaugurar el pessebre monumental, que aquest any ha arribat a la seva 58a edició. El pessebre estarà obert fins al diumenge 11 de gener.